Definim la síndrome post-Covid com aquests pacients que pateixen de simptomatologia persistent més enllà dels 3 mesos. El perfil dels pacients que pateixen de la long Covid és gent que ha patit una Covid aguda lleu i en general són dones entre uns 40 i 50 anys, encara que no es pot excloure que hi ha homes i de gent d'edat més avançada que també pateixen de long Covid. Aquí a l'Hospital Germans Trias i Pujol hem format una unitat post-Covid on estem fent seguiment d'aquests pacients amb simptomatologia persistent i estem intentant classificar-los tant clínicament com immunològicament. En aquests moments, a la unitat post-Covid hem aconseguit reclutar uns 150 pacients, dels quals la majoria hem aconseguit mostra, però tenim uns 400 pacients en llista d'espera. Els estudis preliminars que hem fet fins ara, el que hem vist és que un 20% dels pacients pateixen de dolor toràcic, un altre 20% més o menys tenen disfunció del nervi vaga i entre un 10 i 20% pateixen de febrícules i diarrees persistents. Més del 50% d'aquests pacients pateixen 6 o més símptomes al mateix temps i que pot arribar fins a 15 símptomes en el mateix temps. L'origen d'aquesta simptomatologia encara és desconeguda per nosaltres, però creiem que hi ha diferents subsíndromes post-Covid que causen aquesta simptomatologia tan diversa i tan diferent entre persones. El que és molt important és que hem de diferenciar el síndrome post-Covid de les seqüeles que pot generar haver patit una Covid-19 greu. El fet d'haver estat hospitalitzat i haver estat molt temps intubat o immobilitzat pot fer tenir seqüeles que no s'han de confondre amb la síndrome post-Covid.